Jo, de fet, estic convençut que si se'ls hi comentés als d'aquí Reus d'encendre la tronada amb una trabucada, no dirien pas que no, tot i que després, evidentment, és una cosa que no es pot plantejar, perquè la tronada potser que la mantenim tal i com està. Ara sí que ja estan a punt per fer el ball, per tant, els deixarem a ells i a la música que comentàvem acompanya qualsevol ball i comentem després el següent element. No, no, m'acabo de veure el cofre. Com veiem, estan preparant per fer la seva disparada després de ballar, que això sí que és un element que caracteritza, que almenys la gent que no li agrada sap que després del ball ve... això. Hi ha altres balls de trabucaires o grups de trabucaires o balls de serrallonga. Mm-hmm. Balls de serrallonga sí que mantenen tots l'estètica del ball i el moviment, sí. Però en canvi hi ha grups de trabucaires que van simplement doncs, tirant, que per tant, de fet, quan s'ha fet alguna trobada es veu, no?, que n'hi ha un davant que va avisant a la gent que això està a punt d'arribar. No és el cas d'aquest ball, que no estic inspirat, òbviament, salta a la vista, amb en Joan de Serrallonga. Exacte. Però podríem dir que hi ha una connexió rosenca si fem un triple salt mortal ara mateix, i és que el gran, diguéssim, iniciador de la llegenda patriòtica catalana del ball d'en Serrallonga és Víctor Balaguer,